Hola, bon dia. Gràcies per deixar-nos explicar una mica la situació de l'educació i una iniciativa legislativa popular per plantejar un canvi educatiu que ens fa falta a tots i totes. Començar per dir que fa molt de temps, com tots sabeu, l'escola pública està sofrint un atac molt important, un atac molt important a tot Catalunya, a Barcelona en especial i en aquest barri en especial, perquè aquest atac és bàsicament a l'escola pública i és bàsicament per tots aquells barris i tots aquells alumnes que tenen més dificultats. Aquest atac a l'escola pública ve per tres qüestions. La primera són les retallades. Tothom sap exactament la quantitat que s'ha retallat i això bàsicament afecta, com deia abans, les retallades a les escoles públiques i a tots aquells recursos que servien justament per aquell alumnat que tenia més dificultats. Més alumnes per aula, menys beques menjador, menys beques de transport, menys beques per llibres, escoles bressol que ja no són gratuïtes, que s'han privatitzat, que s'han de pagar, augment de les taxes a la formació professional, augment de les taxes a la universitat. Tot això fa que les classes populars, la gent que no té diners, no pot accedir en igualtat de condicions a l'ensenyament. I això és molt greu en una societat democràtica. A més, tenim aquí la segona qüestió, que és la LEC. La LEC és la llei catalana. La llei catalana va fer una cosa molt negativa i és que va consolidar la doble xarxa educativa. Això vol dir els concerts educatius. I també la possibilitat d'externalitzar les escoles bressol. Llavors, a partir d'aquí, els centres concertats, que són centres privats, que cobren quotes, que a més seleccionen alumnat, no ajuda gens ni a la integració ni a la igualtat, perquè el que fa és cada vegada més segregació i cada vegada més guetos educatius. No hi ha dret que no hi hagin diners per les beques, que no hi hagin diners per posar tot el professorat que fa falta i que en canvi en aquests moments s'estan gastant 25 milions de diners només pels concerts de 16 centres de l'Opus Dei. Això és del tot absolutament indecent. I en tercer lloc tenim la LOMCE. La LOMCE és el mateix però molt més privatització, encara més segregació i l'alumnat amb més dificultats, a més se'l farà fora d'una manera claríssima i gradual del sistema educatiu. Cada vegada hi ha més sortides amb la LOMCE perquè l'alumnat no pugui ni tan sols arribar a la universitat. Bé, davant de tot això, a més és un atac també a la immersió lingüística i al català com a llengua vehicular. Davant de tot això, cansats ja de la protesta, vam decidir passar a la proposta. I la proposta és aquesta iniciativa legislativa popular, que és un intent de posar unes bases que reverteixin aquesta situació. Com que tinc poc temps, us ho resumeixo molt. Què planteja aquesta ILP? Planteja bàsicament tres coses fonamentals. La primera, assegurar el dret a l'educació. I com s'assegura aquest dret a l'educació? S'assegura amb la gratuïtat total, des d'escola bressol fins a la universitat. No volem beques. Les beques estan molt bé mentre no s'arribi a la gratuïtat, però les beques en el fons són un pedaç, n'hi ha poques, arriben tard i a més discriminen. Per tant, l'única possibilitat de la igualtat d'oportunitats és la gratuïtat total. I això no és una utopia. Països tan pobres com Cuba la tenen i països tan capitalistes com Finlàndia també la tenen. Per tant, nosaltres també la podem tenir. La segona qüestió que planteja és la desaparició progressiva dels concerts educatius. Mireu, els concerts educatius són una anomalia a la Unió Europea, una autèntica anomalia. No existeixen a cap altre país, només a Bèlgica. A la mitjana europea, el 90% de l'alumnat, s'escolaritza a escoles públiques. A Barcelona només ho poden fer un 40% de la població. Un 40% de la població es pot escolaritzar en centres públics. El 60% ha d'anar a centres privats concertats perquè no han fet suficients places públiques. La
tercera cosa que planteja és recuperar la democràcia en els centres. És una altra qüestió més interna, però que és molt important. És molt important que els centres continuïn sent centres democràtics participatius on el barri, els pares i mares puguin incidir, puguin participar. Tot això, tant la LEC com la LOMCE ho canvia. I finalment és evident que el que es necessita és una inversió per poder fer tot això, una inversió en educació que sigui com a mínim la de la mitjana europea. Penseu que estem per sota de la mitjana, amb inversió, el tant per cent d'inversió per educació, per sota de la mitjana de la resta de l'Estat, i això ens hauria de fer vergonya, i la resta de l'Estat, o tot l'Estat, està per sota de la mitjana europea. Per tant, no podem millorar l'educació si no li destinem els diners que fan falta i que hi són. Tots sabem que hi són. Bé, i per acabar volia dir que aquí, respecte a Guanyem Barcelona, no hi ha competències, les competències són de la Generalitat, aquesta ILP evidentment anirà al Parlament, però encara que no hi hagi competències sí que des de la ciutat també es poden fer coses. Pensem que aquí tenim el Consorci Educatiu, l'Ajuntament hi té una participació, per tant, alguna cosa hi té a dir amb totes aquestes coses. A més, es poden fer escoles bressol públiques, que això sí que depèn de l'Ajuntament, és molt important, és molt bàsic. Es poden fer extraescolars, es poden posar més recursos, es pot fer un control de les concertades mentre no es puguin eliminar. En els consells escolars de les concertades hi ha sempre un representant de l'Ajuntament, per tant cal que hi vagi, cal que s'ho prengui en sèrio, cal que miri què estan fent, cal fer una oficina única de matriculació perquè tots els centres tinguin alumnat que reflecteixi la diversitat del barri, tots els centres, i finalment poden pressionar per fer més places públiques en lloc que vagin obrint i vagin continuant els concerts. Bé, amb això acabo. Firmeu tots i totes aquesta ILP. Necessitem moltes signatures perquè arribi al Parlament i recordeu que no només ens juguem el futur dels nostres fills i filles, sinó el futur de la societat. L'educació és el futur de la societat. Deia en Pablo Freire que l'educació no pot canviar la societat, però l'educació sí pot canviar a aquells que demà canviaran la societat i la milloraran. Gràcies.